Hola, bon dia, soc l'Ester Jo soc la Martina. i venim de l'Institut Ramon Berenguer IV. Fem segon de batxillerat de la modalitat d'Humanitats. Ara la Martina us llegirà un fragment de l'Aigua Obres Encantades, Joan Puig i Ferrater. En aquest fragment parla la Cecília, la protagonista de l'obra. Però és un amor que em lliga i em redueix a ser una esclava de totes les seves voluntats. I això no ho vull. Soc filla vostra, sí, però el meu esperit és ben meu, lliure. Si no em compreneu, respecteu-me o deixeu-me estar a la ciutat guanyant-me la vida sola. Què hi faig també aquí? Us faig mal sense voler i vosaltres me'n feu a mi. El pare està contínuament irritat. Aquesta obra teatral parla d'un poble en un moment de sequera. Hi ha dues visions, la visió progressista i la immobilista. El moment culminant de l'obra és quan arriba un foraster que dona una empenta al grup progressista i deixa en evidència el grup immobilista. Recomanem aquesta obra per la importància que té la protagonista, la Cecília, que és una dona forta, decidida, que lluita pels seus ideals i no li importa enfrontar-se als seus pares o a la resta del poble. Aquesta obra és un clàssic de la literatura catalana i val la pena llegir-la. Us la recomanem.